I continuem així, a prop de tu, el magazín, ja saben, de referència de la província de València. I com estem a la setmana ja final de falles, que va sumant-se cada vegada més emocions, més gent, més participació, com no, estem seguint amb entrevistes relacionades amb personalitats del món de les falles. Ja saben que Alzira és, per ràtio, després de València, la ciutat que més participació ciutadana té a les falles. Estem parlant que hi ha 34 comissions falleres i avui tenim convidats precisament a dos presidents d'una falla emblemàtica d'Ací d'Alzira, que és la falla Camí Nou. Què tal, com esteu, presidents? Molt bé. Així vos presentem a Juan José Vivas, president, i Hugo Piera, president infantil. Què tal, com porteu la setmana? Pues nada, bé, ja hem començat, ja portem dos dies que hem començat ja en el trajín de traure falles, començant a muntar el monument i ja estem arrencant la setmana molt bé. Molt bé, fantàstic. Hem estat mirant el tema de la vostra falla i és una de les falles més emblemàtiques, com hem dit, d'ací d'Alzira, molt reconegudes al llarg del temps i també tenim una història darrere. La falla vostra naix en 1943, sí. Si no m'equivoque, és dia falla carrer Gandia, i pel pas de temps ha anat adquirint diversos noms. Crec que el 1945, crec que es va dir General Asensio. General Asensio, que sí. I després, a partir de 1980, ja s'estableix el nom, no?, de Camí Nou. Per què es diu Camí Nou? Pues precisament per això, quan se va canviar la nomenclatura del carrer, que era General Asensio, passà a anomenar-se el carrer Pérez Galdós, i com ja teníem el nom del carrer antic, el carrer Gandia, pues se va decidir adquirir el nom de Camí Nou de Gandia, que era el carrer, i se va dir falla Camí Nou i ha seguit així. Molt bé, ja per molts anys serà Camí Nou, no? Sempre, no? Ja poden canviar el carrer que ja se queda com a Camí Nou. Vinga, imagina que arriba una corporació i diu, en lloc de Camí Nou es dirà carrer del Trinquet. Sí, no, a veure, al final, ha, perquè en València també passa, en València passa que fiquen els noms d'escruces i després té un subnom. Però bueno, nosaltres n'hi hem agarrat el del curs, i a més si s'ha agarrat això i el carrer falla Camí Nou, i es falla Camí Nou, bueno, i és la marca que... Com a anècdota pel tema dels noms, així comentar també que els espectadors també ho sabran, així vingué, entrevistàvem un president d'una falla de València que es deia Falla Telefònica, sí, que era quan Telefònica tenia monopoli de les telecomunicacions, no? Terrestres en aquest cas, i es deia Falla Telefònica. Ara avui en dia es deia que se falla Ribera i convent de Santa Clara, correcto, que està al costat de la plaça Ajuntament de València. Es saludem des d'ací a tots els fallers i falleres d'allí, de la falla telefònica. Clar, entre cometes encara es diu falla telefònica perquè és el nom adquirit des de... Exactament. Es va fundar el 73. Sí, sí. I a més és com es coneixen i ens passa un poc com a nosaltres. Nosaltres ens coneixem per Camí Nou, no ens coneixem per Pere Galdós Lepant, no. Passem per Camí Nou, que és la marca. Molt bé, què tal, Hugo? Com estàs disfrutant les falles? Perquè és el teu primer any de president, no? Què tal? Pues, quina experiència estàs tenint? Una experiència molt bona, de veritat. No sabia que hi havia tants actes i m'estic passant molt bé, la veritat, i molt emocionat. Sí, arribes a tots, perquè clar, estem parlant de que t'alces de bon matí ja, no?, a les despertades, i a poc a poc pues, vas fent tot un camí d'actes, un camí nou d'actes, aprofitant el nom. Sí, sí. I clar, fins la nit, no? Clar, sí. Com ho dugueu això? La gent és més joveneta, clar. Cansat. És cansat, però disfrutes molt, perquè hi ha molta festa i tot, i disfrutes. Ahà. Molt bé, hem estat mirant també que les vostres falles destaquen per la vostra originalitat i teniu uns monuments molt bonics, molt grans. Sí. No? Sempre cuideu molt això, no? Sí, la veritat és que nosaltres som una falla, sempre, des que se creen les seccions a Sinalcira, sempre hem entrat en secció especial, tant la gran com la infantil. Som una falla que aposta per monument, sempre, i intentem pues tots els anys pues superar-nos un poc més i intentar aspirar pues a ser la millor falla d'Alzira, vamos. I enguany pues no podia ser menys que altres anys. O sea, també hem apostat per un artista que ja portem algun any, que està, és un professional prou reconegut, molt reconegut, a més estem molt a gust treballant en ell i ell amb altres, i hem apostat per una bona falla per aspirar com això, com tots. Clar, perquè ahir, Juan José, ahir també tindrà que veure el fet de la participació, per exemple, si hi ha més abonats, no?, a la falla, lògicament sí, tenim més diners per al monument, no? O depèn un poc de la visió de cada comissió, perquè hi ha comissions que, per exemple, decideixen, mira, anem a fer un monument més senzill,
no? I anem a destinar la majoria de diners per a altres tipus d'activitats. Sí, bueno, al final cada comissió és un món, cada comissió és un món, i nosaltres la filosofia d'esta comissió sempre ha sigut apostar un poc per tot, ja, no només pel monument, perquè per monument sí que és que apostem molt, per monument i apostem per festa. Som una comissió molt numerosa, tenim molta gent, molta varietat de gent, des de gent molt major a gent molt jove, i aglutinem molt, llavors tens que fer un poc un compendio de tot, de festa, monument i tot. I el monument no eix única i exclusivament de les quotes que se paguen, evidentment, d'ahir no eixiria tot. Llavors, n'hi ha equipos de treball, n'hi ha equipos de... que busquen publicitats, patrocinadors, entonces, tot això va en compendio, sí, per a poder fer el que fem, si no, no arribaríem. Has de fer números. Correcte, no? Perquè si no les quotes només no arribaríem als nivells que arribem. Hugo, a veure, com a president, clar, estem parlant de que teniu molts fallers i falleres infantils, no? Estem parlant de voltant de 76, 77 fallers, vull dir, els coneixes a tots, quina és la teva relació amb ells? A veure, ara de ser president, els xiquets me porto millor amb ells, però jo sóc un xiquet que porta molts anys en aquesta falla i es porta molt bé amb tots. Ah, clar. Imagina que si hi ha alguna consulta que fer-te, pues van a tu i te'l comenten, sí, no? Sí, perquè ara sóc el més major de la comissió infantil i... Clar. Ara quants anys tens? 13. 13 anys, eres el més major, clar. Quina edat, a partir de quina edat se passa ja...? A partir de 14 ja passen a, diguem, a la comissió oral. És oficial a partir dels 14? Sí, sí, ja, sí. Encara que vulguis quedar-te, doncs hi ha algun Peter Pan per ahí que dius, jo no vull créixer i vull mantindre la meva infantil. No, però realment, en el sens, quan se passa de 14, o sigui, als 14 anys ja se passa a la comissió gran, a la comissió, se'n salta en la comissió gran. Quants fallers hi ha, en total? Perquè sou una bona agrupació. Sí, nosaltres estarem aproximadament, perquè a última hora sempre hi ha alguna alta i tal, però de l'últim cens que més o menys he buscat, entre grans i infantils, serem sobre uns 500. 500, sí, és un bon número. Eh? Estem parlant d'un bon número, tenint en compte que ací hi ha 34 comissions. Sí, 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 sí. I al voltant de 8.000, no? Fallers i falleres. Sí, sí. El CIDA té ahí passió fallera, no? Exactament, hi ha prou cantera fallera, sí. Hugo, què és el que més t'agrada a tu de les falles? Què és el que més disfrutes? El que més m'agrada de les falles són els premis, perquè l'emoció de, per exemple, dur-te un primer premi m'agrada molt i disfrutar-ho després amb tots els membres de la comissió m'agrada molt i estic molt emocionat d'aquest any. Que bé, que bé, que bé. I anem a veure del que és el recinte, no? El casal, no? El Cau Faller. No? El Cau Faller anava variant o se manté des de fa temps? No, el Cau Faller anava variant, però nosaltres hem passat per molts puestos. Nosaltres tenim el Cau, que és de nosaltres, que està en el carrer on plantem la falla. És un cau que se va adquirir fa molt de temps, és propietat de la falla, el que passa que ahir, evidentment, no cabem les 500 persones que t'ha dit, més clar, els acompanyants, que ens clavem vora 600 persones un dia de falles per a dinar o per a sopar o per alguna cosa. Entonces, nosaltres tenim el cau ixe durant tot l'any, posem reunions de directiva i tal, i tenim alquilat un altre cau molt més gran, un poc més lluny de la falla, on ahir sí que cabem tots i podem fer qualsevol cosa, reunió, la festa ara d'estos dies de falles, els sopars, perquè si no, no cabríem. Ja, entenc. També el fet de que, clar, quan més gent, més responsabilitat, imagina que també la coordinació és molt més complicada. Sí, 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 és prou més complicat perquè, ja t'he dit, o sigui, inclús en el casal que tenim i alquilat, que és molt gran i que molt dure molts anys, perquè si no, no, perquè al ser una comissió tan nombrosa, si no tinguem un lloc així és difícil, perquè tampoc tenim carrers molt amples on poder muntar una carpa per a tanta gent, entonces la veritat és que també és un lujo tindre un casal així per a poder desenvolupar tot això, si no seria quasi inviable. Clar, clar, sabeu, sobretot que clar, tot el món té dret a anar, a participar, sí, sí, i a més que se senta, sí, perquè, còmode. Exacte, no? Perquè durant l'any sí que és de veres que les reunions és divendres i tal, pues, 5-7 persones no te claves allí, però sí que són reunions, pues, com a mínim hi ha 150 persones, però els dies de falla sí que ve tot el món, clar, hi ha que disfrutar de la clar setmana, sí, fallera. Hugo, president infantil, eres coheter? No molt. No? Veure, no t'han de tirar ahí coets o vas de tant en tant, en tires algun? Això me dona un poc de vergonya dir-ho, però jo des de xicotet
Yo de chico le tenía fobia als coets, o sea, portava cascos de xicotet per a sentir-los, però a mi pas el temps ja m'han anat agradant un poquet, però no som molt coheter. Clar, no té per què ser un coheter, no? I de vegades hi ha aspectes de les falles que es poden agradar i altres no. Correcte. Sí, però també eres bunyols, oi que sí? Tens pinta que també eres bunyols, que el vostre escut, he vist que sí, és un bunyol, no? Sí, a veure, i per curiositat també, perquè conegueu, l'escut de la comissió sempre ha sigut un bunyol, entre la falla general Ascensió portava una vara de mando i una espasa i unes estrelles de general. Sí. I al canviar a camí nou se va seguir deixant el bunyol, però se canvia per un coet i una dolçaina. Ah, o sigui que heu mantès des del 45, heu mantès el mateix bunyol. Correcte. O sigui, el dibuix del bunyol és exactament igual. Exactament, és el bunyol, el que para que antes estava creuat per la vara i el bastó de mando d'un general, i ara està creuat per un coet i una dolçaina. I que bons estan els bunyols, eh? Molt bons. De carabassa. Sí, de carabassa. Això és una cosa que també hi hauria que mirar-se molt, per exemple, el València Ciutat. Això és paraetes que munten als carrers, que diuen bunyols de carabassa, que quan es proves dius... No, va ser que no. No sé jo si són de carabassa o te poses a buscar-los i... No, està molt amagada la carabassa. Sí, està... M'imagino que està clar que faran un nivell comercial i tal. Així sí que n'hi han puestos, són pels mitjans molt bons bunyols de carabassa. Oh, mira, ara podíeu haver-ne tret uns quants, així. Sí, és de veres. Així hem posat una tauleta i s'havien ficat així a mitjar la falsa. José, què esperes d'enguany? Perquè s'han passat una època difícil, han sigut 3 anys de restriccions contínues, patiments, falles que se van muntar en pandèmia, altres comissions que decidiren no muntar monuments. Què esperes d'enguany? Pues mira, jo me va tocar viure tot això, perquè jo vaig entrar al president i dos dies antes, no, el dia antes de traure el monument al carrer va ser quan se va anul·lar tot. I van ser, per a mi han sigut temps molt difícils, però molt, molt, perquè la incertidumbre, no saps, la comissió, que tampoc no saben què fer, si continuem o continuem, què passarà, no passarà. Sí que és de veres que nosaltres, des d'un principi, per tranquil·litat, nosaltres parlarem amb els artistes, es renovaren per a l'any següent, passar el que passar, no sabíem què anava a passar, els asseguraven que anàvem a tenir contracte i anàvem a respectar-ho tot, i han sigut una comissió que ha tirat avant per a tot. Nosaltres som una de les 6 comissions que plantarem de falles en octubre, i la veritat és que no ens arrepentim de res, al contrari, o sigui, jo crec que aquest any de falles d'octubre, de 6 falles que plantarem, tinguem unes bones falles. No va ploure, va ser el solet, va ploure un dia, però tinguem unes bones falles, disfrutarem. I l'any passat, que ja arrencava un poc, ja millor, ens va caure la pluja que ens va deixar, però bueno. I en guany sí que és de veres que sí que se nota que són unes falles a tot i plen, perquè a més la gent té moltes ganes, se nota en el carrer, se nota en la festa, se nota... Entonces, esperem, doncs això, esperem disfrutar d'esta setmana que estàs tot l'any esperant, que ens hem guanyat per el treball que fem durant tot l'any, i nada, disfrutar-ho, i jo, doncs això. I com a anècdota també, jo espero disfrutar-ho per doble vegada, perquè a part de ser jo president, la feina major és la meva filla. Ah, que bé, sí. Entonces, ja estic disfrutant de tot este any, en presentacions i tot, i esta setmana, doncs nada, a complir i a disfrutar-ho. És un doble plaer, eh? Sí, la veritat és que és una experiència bàrbara. Sí, tot en casa. Sí, tot en casa, però sí que és de veres, que no em pensava jo. Allò bo és que no t'has d'anar per ella. Sí, no, vaig igual. El problema és que... Vas i tornes a ta casa, i si és de ta casa, i tornes a ta casa. Isc de casa perquè així el que fem els dies de falles és que s'arreplega la fallera major, entonces va la comissió, junta amb el president, arreplega-la, entonces jo eixiré de casa, me n'aniré al cau, allà arreplegaré a la comissió i ens repleguem al Fire Majors. Que bé. I tu també notes un ambient especial en guany. El tema de les falles de festes de temps, no? Que hem estat ahí amb restriccions. Com vos saps, xicons? Es veig molt il·lusionats, la veritat. Feia molt de temps que no veia els meus amics i a molta gent que de la falla, tan il·lusionada amb les falles. I se nota que hi ha moltes ganes. Que bé. Bueno, anem a parlar de coses així allà, sabem que sou presidents, però sempre hi ha algunes coses, alguns aspectes que es toquen més, es emocionen, hi ha persones, per exemple, que es fallers o falleres, els agrada més les exaltacions, les proclamacions,
l'ofrena, evidentment la cremà, què és allò que personalment vos motiva o vos toca de prop? A veure, jo és que... Jo soc una persona que a mi me motiva molt el monument, entonces, jo per a mi una de les coses que més m'agrada és des de que se treu el monument al carrer i se planta, és una cosa que m'encanta. I en quant a actes oficials, pues, a mi m'emociona molt sempre el dia de l'ofrenda. El dia de l'ofrenda, quan s'entra a la plaça i se toca el Paso Doble València, jo sempre és un acte que, xapó, sí. Xavi, m'emociona molt. Està clar que tots els actes, els premis i t'emportes el premi i tal, però jo el dia de l'ofrenda és... El dia de l'ofrena, eh? El dia de l'ofrena... El dia de l'ofrena és una cosa, a més, que... Pot ser que sigui com és un acte de restricció, vull dir, perquè està evident, quan anem a ballar o quan estem fent un passacarrer, estem normal, estem ballant, estem... s'agarrem als amics, a les falleres, els músics es claven pel mig, vull dir, hi ha com una distorsió protocolària, i en canvi, quan és una ofrena, pot ser que sigui la contenció d'emocions, el fet que encara te provoque més? Pot ser, la veritat és que... és una cosa que tens assumida i tots els falles, per lo menos en la meva falla és així i en totes les falles, així que és de veres que cada vegada ha sigut més i el protocol ha sigut, per a mi, xapó, i tenen les coses, pues el dia de l'ofrena toca anar seriosament i se desfila seriosament i se va a ofrenar a la Mare de Déu i queda molt, igual que queda fenomenal el Paso Doble, que si ho passem molt bé, pues l'ofrena toca anar així i se va així i la gent s'emociona, en tant en la plaça, pues lo que te dic, en tant en la plaça, en el Paso Doble València i les falleres ofrenant a la Mare de Déu, és un acte molt... Hola, que bonic. I tu, Hugo, què és allò que més te toca de totes les falles? A veure, a mi les falles m'agraden molt i els actes i tot, i també m'agrada molt l'ofrena. Ajá. Perquè és un acte pues, molt seriós, com ha dit Juanjo, perquè veus a la gent molt seria i tot, i la gent pues, sempre s'ha tingut com la frena de tens que posar-te el millor que tingues i tot, i és el dia que millor hi ha que anar. Sí, has d'anar de gala. Perfecte, no? De gala. Sí, no? Normalment, te fiquen les teues gales, els teus millors trajes que portes, i la gent, això és el que t'ha dit. O sea, i a més, la gent, tant des de 14 o 15 anys, fins a la gent major, se sap a lo que va i se comporta. Hi ha gent que a sols és vist per a la frena. Ah, sí? El traje a sols el té per a la frena. Mira que bé. Sempre s'ha comentat que les comissions falleres d'ací, del CIDA, precisament, són gent molt oberta, acollidora a tots aquells que venen de fora, que tenen molta curiositat per les falles. Estem parlant de que les falles són inconegudes internacionalment, i hi ha gent de tot arreu. Què es diríeu a aquelles persones que s'acosten al CIDA que, per exemple, pogueren anar a veure la falla Camí Nou? Bueno, pues nada, jo des d'ací puc invitar a tota la gent que vingui, així que és de veres que la gent que ve fora i tot això poden vindre a visitar, si els agrada, tenim un molt bon monument, és igual que les altres falles especials, és una de les falles prou visitades, és un lloc on plantem que és molt curiós, és un cruce on tot encaixa, està un poquet, tot encaixa d'allí, perquè és un més xicotet, que no és una plaça tan oberta. La crema ve moltíssima gent a veure-la perquè també és una cosa algo espectacular, perquè forrem de planxes tots els cantons, a les 5 de la vespre ja estem tirant planxes per amunt perquè quan arriba l'hora de crema no produïsques res. I és una crema molt espectacular, se clava molta gent en el carrer i nada, i que mos visiten, pues això. Nosaltres som, i la nostra falla és sol ser una falla que sempre estan els braços oberts i a la gent. S'agraeix, la gent que ve de fora, això ho agraeix moltíssim, quan venen i veuen que hi ha un cau, que es diu, mira, passeu i se preneu algo i conegueu així la representació, no? En este cas, vosaltres que sou representants de la comissió de Camí Nou, i vinga, com animaries tu a la gent joveneta que vinguera i a veure, a passar-se per ahí, per a... Que vinguen. Que vinguen. Que vinguen. No falta de res. No faltarà res. Vale. Però en limitacions, limitacions, que la casalla no teniu encara... No, encara. No teniu edat per casalla, eh?
Elles són més adults, no? Sí, bueno, la Casalla és una regla que s'ha instaurat un poquet massa, tenia que anar a espai en tot. Algun dia se pararà i se farà un documental sobre la connexió entre la Casalla i les falles, i les comissions falleres, no? Sí, ahir es podia traure una bona història. Jo crec que és molt bona idea, sí, perquè s'escriu de tot o se parla de tot, però realment la Casalla, que és una cosa tan nostra, sí, i la connexió que ha agarrat en les falles és per un bon tema per atraure. Sí. Un plaer tindre-vos així, Juan José Vivas, president de la Falla, de la Comissió de Camí Nou, i Hugo Piera, president infantil també de la Falla, de la Comissió Camí Nou. Un plaer tindre-vos així, esperem que gaudiu d'allò més bé, val? Si podem, se passem, que esteu al seu costat. Molt bé. I res, ja es conteu, quan acaben, es conteu, a veure com ha anat tot. Perfecte, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.